Estem al municipi d'Olèrdola i davant d'una casa de pastor. També se'n diuen molasses, cases de pedra seca. Aquí és on venien a xuplugar-se els pastors. Però diuen que hi havia una parella que estaven molt enamorats, pobres com les rates que vivien en aquesta casa. Aquesta casa estava plena de goteres, humitats, vivien fatal, sort que hi havia l'amor, que ho alimenta tot. Però en tot cas, les condicions no eren gaire bones. I un dia ell es va presentar a casa amb uns lliris silvestres i li va regalar a ella. I ella, encantada de la vida, els va agafar, els va olorar, eren preciosos, però tenia tanta feina a fer que va sortir de casa i els va deixar just a sobre el teulat. Veieu aquí dalt? Tot això són lliris silvestres. Aquesta noia va descobrir, gràcies a les atencions amatòries del seu company, va descobrir que aquests lliris amb les arrels van penetrant les roques i van evitant que traspassi l'aigua de fora cap dins, amb la qual cosa es van quedar sense goteres i, a més, es mengin l'humitat. Com a mínim, amb amor i sex. El cas és que a partir d'ara, a partir d'aleshores, vull dir, totes les cases de pastor tenen lliris a sobre, perquè així estan més calentons, estan més aixoplugats. Ja ho veieu, lliris silvestres.